Doncs va, comencem aquest panell número 5 parlant d'economia, de l'aportació de les dones en l'economia. D'acord? El talent femení és imprescindible, com sabem, pel teixit productiu del nostre país, per fer créixer les empreses. En les últimes èpoques i dècades, sobretot les dones, hem fet avenços. Hem fet avenços en aquest àmbit, en aquest sector, en participar en l'activitat econòmica, laboral i empresarial a Espanya. A continuació, senyora Maria Teixidor, presidenta de la Comissió Dona i Empresa de PIMEC, ens exposarà efectivament com ha evolucionat l'aportació de les dones en l'economia, però també quins són els esculls, quins són els obstacles que encara tenim i que impedeixen aquesta plena igualtat que des d'aquí nosaltres estem reivindicant. PIMEC ha publicat recentment un estudi sobre l'aportació de les dones a l'economia espanyola. De seguida la Maria no ha pogut venir presencialment, però ens ha fet arribar la seva ponència en el següent vídeo que veurem. Així que endavant el vídeo de la Maria Teixidor, sisplau. Benvingudes i un plaer participar al Women Evolution, encara que sigui en aquest format remot i gravat. M'és impossible acompanyar-vos avui, he de ser a Bilbao, on participo en una jornada d'empresàries, on a més soc guardonada i on a més, sabeu la tirada que tinc al futbol femení, podré veure la final de la Champions on participa el nostre estimat Barça. Així que aquest és el motiu de la meva absència. No volia, però, deixar passar l'oportunitat de saludar-vos en aquesta primera incursió a comarques gironines. Em fa molta il·lusió que Women Evolution també arribi aquí i que pugueu gaudir-lo a Girona. Una de les coses que des de la Comissió Dona i Empresa de PIMEC sempre diem és que és molt important que enfortim el nostre networking, que les dones cada vegada més participem en activitats que ens permetin conèixer-nos, no només per fet de conèixer-nos, que també, però sobretot per trobar sinergies i poder construir aliances que ens promoguin professional i empresarialment. De fet, una de les tasques més importants que duem a terme des de la comissió és la de posar en valor el treball retribuït, professional i empresarial que les dones fem. D'aquí va sorgir la iniciativa de fer un informe sobre l'aportació de la dona a l'economia espanyola, un informe que podeu descarregar des de la nostra web i que podeu analitzar en detall, molt extens, molt acurat, treballat amb la Universitat de Santiago de Compostela i amb la doctora Maria Bastida, que té aquesta perspectiva de gènere sobre l'economia que ens ajuda a entendre millor quina és aquesta aportació. Les conclusions de l'informe són que si nosaltres computéssim a preu hora, diguem, de dona treballadora, totes les hores que homes i dones invertim en tasques no retribuïdes, en feines, per tant, no retribuïdes, però que sostenen el món, el PIB espanyol augmentaria un 40% i que d'aquest PIB augmentat les dones n'aportem el 52%. Aquesta dada només ve, diguem, a donar-nos un cert confort en aquesta idea de que som exactament necessàries, que suportem uns dels costos ocults més importants de la nostra economia i que permet que, per tant, l'activitat econòmica progressi com ho fa i que sense nosaltres, òbviament, no seria possible. Per què aquest informe? Per reclamar una cosa que creiem que també és de justícia, que és l'aportació pública en igualtat i la promoció també del que és l'emprenedoria i les empreses en clau femenina i en clau de gènere. I sobretot per impulsar la perspectiva de gènere en tota l'activitat econòmica i empresarial. Això ens ha portat a analitzar una de les figures, diguem, més transcendents d'aquests últims anys, passada la Covid, sabeu que a nivell europeu vam decidir que els fons Next Generation havien de venir a impulsar tota l'activitat econòmica i aquests fons Next Generation que sobre el paper han arribat aquí en clau de gènere, en clau de PIME, en clau verda i de transició tecnològica fallen en el que és la definició dels criteris d'igualtat de gènere. El que el nostre informe troba i les posteriors elaboracions que sobre el mateix han anat fent la Universitat de Santiago de Compostela i que publicarem una mica més endavant aquest any és que aquests fons, tal com estan configurats, venen a agreujar la bretxa de gènere. Això és especialment greu perquè els fons Next Generation són uns fons i són diners que agafem prestats a les futures generacions, per això es diuen com es diuen, i que elles hauran de retornar. I nosaltres assumim, en contrapartida, l'obligació de transformar aquesta economia en clau de sostenibilitat, en clau tecnològica i en clau d'igualtat de gènere.
No podem fallar a les nostres joves generacions i és per això que des de PIMEC reclamem i estem elaborant una sèrie d'indicadors i una sèrie de recomanacions de com aquests fons haurien d'aplicar-se i de com ha de tenir en compte tot el que és la inversió pública, l'element de gènere, per fer auditories prèvies, per fer anàlisi que garanteixin que aquests diners públics no van a perjudicar la dona. És cert que les ajudes i és cert que quan volem fer traccionar l'economia ens centrem en aquells sectors, sobretot industrials, que són els que major valor afegit aporten. I el que troba el nostre estudi, i aquesta és una de les seves troballes, és que les dones estem infrarrepresentades en el sector industrial. Mentre això sigui així, invertir en aquest sector industrial sense provocar l'entrada de més dones en el mateix seguirà empitjorant la situació de les dones. Aquest és l'informe i les seves principals conclusions. Podríem parlar-ne, òbviament, molt més extensament i, de fet, encantada de fer-ho en futures ocasions. Sí que us deixo aquestes pinzellades perquè tingueu la curiositat d'anar-lo a buscar, d'estudiar-lo i de compartir tot el que vulgueu compartir, però sobretot perquè seguim fent trobades del tipus de la que avui teniu per enfortir aquests lligams i per seguir reclamant que la inversió pública també prioritzi la dona i ho faci per construir aquesta societat en igualtat que volem on tots juguem la nostra part. Que tingueu molt bones sessions i gaudiu moltíssim d'aquest congrés. Gràcies.